Era una decisió esperada després que les colles castelleres no hagin pogut començar en cap moment d'aquesta temporada la preparació de la mateixa. El concurs de castells, tal i com l'entenem, no celebrarà ni el dia 27 de setembre a Torredembarra, ni el 3 i el 4 d'octubre a la Tarraconense Plaça. Des de l'Ajuntament de Tarragona s'han vist obligats a anunciar la decisió més de 2 mesos abans de la cita bienal, a causa de les conseqüències de la pandèmia en general i en el món casteller en particular. Una decisió consensuada en tot el món casteller i comunicada aquest mateix dimecres tant a les colles com a la resta de grups municipals del consistori tarragoní. Des de l'organització del concurs s'ha descartat a més poder celebrar l'esdeveniment l'any vinent, ja que creuen que seria incrementar la pressió a les colles en un any que ja serà difícil per l'esperada represa de l'activitat. No sabem quines dificultats tindran les colles per reemprendre l'activitat l'any 2021 i ens semblava que era posar un factor de molta pressió que haguessin de començar la temporada amb aquesta pressió d'haver de fer un concurs que per les colles és tan important al mes d'octubre. Per tant, hem cregut que és molt millor que les colles el 2021 es puguin refer, es puguin recuperar, puguin fer la seva dinàmica i el 2022 puguem tenir un concurs amb totes les garanties. Tot i això, des del consistori tarragoní no abandonen l'aposta pels castells que suposa el concurs i tant durant les festes de Santa Tecla com en les dates que s'havia de celebrar el certamen, els castells hi seran ben presents. Així, en el marc de la Bienal Castellera es durarà a terme la presentació de documentals i llibres basats en els castells i en el concurs i la commemoració dels 10 anys de la declaració dels castells com a patrimoni de la humanitat. Una sèrie d'esdeveniments en què TAC12 també serà protagonista. Es treballa perquè el diumenge 4 d'octubre es pugui oferir un concurs diferent, un programa especial, amb l'objectiu de mantenir l'esperit i l'ànima del concurs, no exempta d'emoció i alternatives castelleres. Estem treballant un programa diferent, un programa que serà un concurs, un programa que no seran refregits de vídeo, sinó que serà un programa dinàmic, un programa que esperem pugui captivar l'interès de tothom i que, a més, també estem en negociacions molt avançades, en aquest cas amb la xarxa de televisions locals, perquè sigui un programa d'àmbit nacional. D'aquesta manera, i tot i que per primer cop en els darrers 40 anys l'antiga plaça de Braus no acollirà el concurs tal i com l'entenem fins ara, el seu esperit serà ben present la primera setmana d'octubre.